El capítol dona inici amb la gran flota dels Mugiwaras, ja que al passat capítol vam tenir un Color Sprite d'any nou. Aquest cop veiem de nou a Leo i els seus nakamas, reformant de dalt a baix Dressrosa, edificant fins l'última casa. Donem inici a l'illa Blat, al poble Farina, on els seus habitants, sorpresos, veuen com tots els miralls del poble s'estan trencant, preguntant-se què tan fort pot ser en Luffy al veure que després de tant de temps persisteix al món mirall. Viatgem aquest cop a la capital del territori, Whole Cake, on ens trobem amb els emperadors del submón i alguns subordinats de Mama, comentant-la de missatges que estan rebent de diferents zones on els miralls s'estan trencant. Quan de repent, Lady Stussy, volent participar en la conversació, els fa saber si els ve de gust saber una cosa bastant interessant. Llavors agafa i anomena Tamatebako, preguntant als subordinats de la Yonkou: els hi veu treure els Mugiwaras, veritat? Acaben la seva aportació dient que la gran explosió causada abans havia sigut repercutida per la caixa, on tots ells queden sorpresos per la informació que els acaba de revelar. Referent a aquest punt, m'agradaria afegir alguna bastant lògic i inevitable. Tots sabem que Luffy haurà de tornar en algun moment a l'illa Gyojin i fer-lo al seu territori. Stussy, deixant en aquesta bomba, m'ha despertat la imaginació i m'ha donat més motius per creure i reconstruir la situació que viurem en un futur. Un cop els Mugiwaras abandonin Whole Cake, Mama buscarà venjança sobre ells. I no només sobre els barrets de palla, sinó també sobre Jinbe i els Tritons, per haver-lo obsequiat amb un gran explosiu en el seu moment. I quina millor manera que instal·lant-se a un dels seus territoris, l'illa Gyojin, esclavitzant a la seva gent. Llavors serà quan tindrem l'enfrontament definitiu entre Luffy i la Yonko, provocant la destrucció definitiva de l'illa dels Tritons, afirmant en tot moment la predicció de Madame Charlie. Tornem de nou en el capítol, però aquest cop des del món mirall, on alguns subordinats de la família intenten atrapar Luffy tot disparant-lo sense obtenir resultat, excusant-se de que és massa ràpid, quan de repent un d'ells acaba ferit, i la persona que l'ha atacat diu: "Maldits febles". Ella és Brownie, sent una de les tantes filles de Big Mom. Amb una edat de 15 anys, és la guanyadora del premi a millor germana, volent-se convertir en la germana preferida de Katakuri i Rei, referint-se a reina de les germanes. Un cop havent-se presentat, veiem que vol afegir-se a la baralla, al saber que un enemic que enfronta Katakuri no pot quedar viu i anar-se a Rositas, ja que a ulls d'ella el seu germà és perfecte i guanya tot. Sincerament, aquest personatge el veig molt innocent i amb poca experiència a la pirateria, però a moda mai se sap. No obstant, no deixa de tenir un comportament molt infantil i narcisista. La fruita que deu posseir deu tenir a veure amb les bombolles, justificant-me amb el cost que obté i les bombolles que no para de fer amb el xiclet. Més o menys com la que posseeix la integrant de l'organització del CP9, Califa, però aquesta tindrà unes altres característiques. Per fi veiem de nou a Luffy, tot ensangrentat, sense donar-se per vençut, anant d'un cantó a l'altre, esquivant i rebent els cops que l'obsequia Katakuri, on ell comença a notar certs canvis en el D. Finalment, li acaba enganxant una patada que el deixa enclastat en una columna per les propietats de la Mochi Mochi, on Luffy, per no quedar ofegat en tota aquella massa pringosa, acaba sortint per l'altre cantó de la columna per on havia quedat penjat, tot esbufegant i agafant el màxim d'aire possible. No obstant, Katakuri, al no subestimar Luffy, el segueix colpejant de mala manera, anant un pas per davant dels atacs que li vol fer arribar el nostre capità. Llavors, Katakuri, per enfonsar psicològicament més a Luffy, li explica lo molest que deu ser intentar actuar davant d'algú que no dona resultat, fent-li entendre que ell és més com un llibre obert. Seguidament, veiem a Luffy tancar els ulls i recordar unes paraules, on posaria la mà al foc que haurien de ser de Rayleigh, el seu instructor durant el time skip, que diuen així: "Els atacs tenen força de voluntat i obren ells. No et moguis salvatgement, Luffy". De repent, es retroben els punys de cadascú, però en qüestió de segons, Luffy li guanya l'esquena per un pròxim atac. Katakuri, en mil·lèsimes de segon, reacciona, però a la vegada fent la reflexió de que ha sigut tan capaç de veure el futur com ell. Sense baixar la compostura i espantar-se per al que acaba de presenciar, li recomana que no es torni a aixecar, que el pla que pretén no serà factible, assegurant-li que els seus companys seran morts en cas que ell sigui capaç de sortir. Luffy, sense donar importància a lo que li acaba d'anomenar, li promet que ell sortirà d'allà, però Katakuri, amb un to vacilant, li fa saber que sí l'ha escoltat. Deixem de prendre atenció al front obert del món mirall per anar al front del vaixell de Veig, tot surcant al mar dolç, on Sanji, amb una cara felicitat, expressa: "Ho hem fet!". De repent, se'ns presenta la imatge del pastís de casament acabat, que guarda certa semblança a lo que seria una torre de castell, però amb un toc tenebrós.
Llavors, veiem els tripulants i cuiners del vaixell celebrant l'esdeveniment, però en qüestió d'instants, els cuiners comencen a caure rendits davant del pastís a causa de la seva fragància. Sanji el veiem dirigir-se a on estan Chiffon i Pudding, per agrair-los part del mèrit, ja que si no hagués sigut per elles, el pastís segurament no s'hagués acabat a temps, on tant Chiffon com Pudding es senten afalagades per al compliment realitzat per part de Sanji. De sobte, Pudding encarna de nou la malèfica i trastornada Pudding, acusant a Sanji que cap la possibilitat de que els seus amics estiguin morts, o que segueixin en vida però que a Mama no li agradi el pastís que l'hagin preparat, havent malgastat el temps per res, deixant el cuiner sense paraules. Chiffon, sorpresa per lo que acaba d'escoltar, es cridassa tota enfadada a la seva germana, provocant-li en ella un gran disgust i Sanji fent com si no hagués passat res, podent gaudir d'una gran vinyeta. Abans d'acomiadar-nos del front obert de Veig, se'ns fa un paral·lelisme entre el capità dels Mugiwaras i el cuiner de la tripulació, on tots dos, fent un pensament en veu alta, diuen «Confien en mi», expressant la confiança que posen la resta dels Mugiwaras en els fets que viu cadascú dels nostres tripulants. Ja per acabar, donem peu al front dels tripulants del Sunny, on Chopper, en forma de Monster Point, intenta cridar l'atenció de Big Mom, però Spero, emocionat del que està veient, no s'acaba de creure que la tripulació dels barrets de palla tinguin unes característiques tan peculiars. Nami, plorant per por, intenta fer entrar en raó al metge, ja que el que està intentant és inútil. Llavors, Big Mom, romanent sobre una enorme bola de foc, el reconeix que ha sigut divertit tot el corregut fins a arribar en aquella situació, però que ara, que es troben en jaque mate, vol el seu pastís tan esperat. Jinbe, recapitulant en l'acció de Chopper, esmenta que ni l'aigua de tot l'oceà perjudicaria el homie, on Brook, el nostre estimat Brook, el nostre Mugiwara més notable en tot l'arc, ens ha deixat altre cop una pista, nombrant sorprès que la grandària de Prometheus fa referència a l'ànima de Yonkou. Amb això vull fer referència a que Big Mom, com ja sabeu, va dotar exponencialment a 3 homies amb la seva pròpia ànima, a Prometheus, a Napoleó i finalment a Zeus, actualment en possessió de Nami. Acabem d'escoltar la comparació que fa Jinbe respecte al Sol, fent-nos entendre que un homie d'aquestes capacitats és molt difícil combatre, ni amb el seu propi contra, referint-me a Prometheus versus aigua o Zeus versus foc, adquirint cada un d'ells unes dimensions i un poder descomunal apostant per un futur power-up de Nami. Ja per donar per finalitzat el manga d'aquesta setmana, veiem altre cop a Nami, contemplant l'horitzó on més allà d'on la vista li arriba veu un vaixell arribar. Big Mom, com si d'un gos es tractés, diu què és aquesta deliciosa aroma? Donant per finalitzat el manga, on també se'ns anuncia que la setmana que ve no en tindrem. I fins aquí la review d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!